El circuit català de futbol taula ha fet parada amb un tornès. Prop d'una trentena de jugadors s'han citat al Sorralet per gaudir d'aquesta modalitat tan particular. Una trobada que, a banda de competir, ha servit per atraure futurs talents del futbol taula. Cada dos mesos, els amants del futbol taula se citen per competir dins el campionat del circuit català. En aquesta ocasió, l'escenari ha estat l'espai polivalent del Sorralet de Montornès. Mataró, Reus o Barcelona han estat alguns dels municipis representats pels prop d'una trentena de jugadors que han practicat aquesta disciplina, la qual requereix alguna cosa més que ganes de gaudir-la. Es donen moltes coses, perquè es dona l'estratègia, es dona també, sobretot, la rapidesa de pensament i de moviments, no? Habilitats i tal, i es competeix com un esport, també el físic, perquè realment jo que sóc veterà, vull dir, els veterans de vegades ens costa jugar amb gent que més jove, no? Perquè al final cansa això, no? I bé, perquè és molt competitiu i bueno, ens ho passem molt bé fent una cosa que ens agrada i a més creiem que també pues, d'alguna manera pues, fem esport també, no? Un dels atractius d'aquesta trobada és l'ambient que s'hi respira. A més, ser federat no és un requisit per poder jugar, motiu pel qual és una bona oportunitat per a aquells que se senten atrets per aquesta varietat del futbol. Crida l'atenció això, el fet de que juguen totes les generacions, bé, pots tenir gent això a partir dels 9, 10 anys fins a l'edat que sigui, que pots jugar, que pots competir, que a més és divertit, que és un joc una mica relacional també, no? Que en època de pantalles i d'ordinadors, doncs, bueno, sempre va bé amb els nanos, sobretot, que juguen, és el que més, penso que és el que és més interessant. El torneig ja ha estat puntuable per a la classificació del circuit català de futbol taula, que abans d'acabar l'any farà parada a Mataró amb la celebració de la Copa de Catalunya el dia 16 de desembre. Doncs arribem al final de la jornada d'avui, però com sempre, Pau, últim apunt. Doncs sí, Albert, recordar que ens podeu seguir al nostre Instagram, @lajornadavbbaixa, i que tornem dilluns vinent amb tota l'actualitat esportiva del Baix Vallès, però sobretot, Albert, centrats en aquest partit entre el Demagro Mollet i el Joventut. Exacte, un partit que Vallès Visió oferirà en directe a partir d'un quart de set de la tarda, a partir de les 6, doncs, amb tota la prèvia. Molt bona setmana, Pau. Igualment, Albert. I moltes gràcies a tots vosaltres. Ens retrobem dilluns vinent. Adeu.